La diputada de la CUP al Parlament, la moianesa Basha Changuerra, és la candidata a l'alcaldia de Barcelona a les eleccions municipals de l'any que ve. L'Assemblea Parlamentària ha proclamat oficialment els 10 primers noms de la llista electoral després d'un procés intern de la formació anticapitalista. Changuerra anirà acompanyada de Jordi Estivill com a número 2 i d'Adriana Llena de número 3. La llista es va presentar aquest dilluns al Centre Cultural La Farinera del Clot, on Changuerra, acompanyada de la resta de candidats, va subratllar que la seva formació es vol convertir en un motor de canvi que tingui com a objectiu frenar el continuisme de les polítiques impulsades pel consistori barceloní. Nosaltres no som anti ningú concret i, per tant, treballem sobre polítiques i propostes concretes. Tot allò que s'hagi de criticar de les actuacions que hagi tingut el consistori actual i els previs, doncs ho fem i ho portem fent amb fermesa durant els anys que hem estat al consistori i els que hem passat a fora, i presentem aquesta candidatura amb l'enfocament propositiu de totes aquelles qüestions que creiem imprescindibles que canviïn perquè la ciutat torni a tenir a les persones i les veïnes al centre. Basha Changuerra és nascuda i viu al districte barceloní de Nou Barris, tot i que també va viure durant prop d'una dècada a Moià, on va ser regidora entre el 2019 i el 2021. Va estudiar disseny d'interiors i d'integració social i actualment és diputada al Parlament de Catalunya des del 2021. És també activista antiracista i afrofeminista, membre de diferents entitats socials, i a la CUP és membre dels grups de treball de lluita antiracista, lluita feminista i drets LGTBI.